José Manuel Prieto Part va presentar la seva primera publicació, L'univers sense precipici, al bar Benedetti de la ciutat d'Algemesí. L'univers sense precipici és un poemari que naix d'un desamor i de la necessitat d'expressar-se per escrit. A les seues pàgines es troba reflexada la figura del propi autor i les seues inquietuds, tant polítiques i socials com personals. Els poemes, de fàcil lectura i escriptura cuidada, es mostren situacions quotidianes en les que el lector es pot sentir identificat. L'univers sense precipici és un poema, en principi va néixer com un poemari intimista perquè no estava pensat per a ser publicat, però jo crec que fruit de l'atzar o de les casualitats de la vida el vaig enviar a una editorial i després de molts intents d'enviant poemaris que no fructificaven, aquest va ser el primer que van decidir publicar-me. Allà van a trobar la història d'un desamor meu, però un desamor que al final es converteix en idealista i que acaba extraent la lliçó de que ningú ha de construir el seu univers personal a partir de ningú precipici ni de cap frontera. I això és en definitiva la lliçó d'eixa poesia, que no és una poesia moralitzant ni tampoc vol sentar càtedra sobre res, sinó parlar d'aquest territori comú a la gent que és el desamor i que en definitiva pot ajudar també a les persones a sobrepassar-lo. El títol d'este poemari, L'univers sense precipici, respon a la capacitat de les persones de superar les adversitats i els revessos de la vida, que en ocasions fan qüestionar la possibilitat de seguir endavant o poder construir nous univers personals. Precisament perquè quan et tallen les ales per a poder somiar o quan creus que has perdut tota capacitat per a poder somiar, que és el mateix que dir que has perdut tota capacitat per a ser lliure, creus que existeix un precipici en el teu món, que no vas a poder enamorar-te, construir un nou univers, parlar de les coses que et passen o senzillament patir-les de la mateixa manera com que ho havies fet abans de qualsevol situació difícil. I la lliçó del llibre precisament és que ningú té un univers amb cap precipici ni amb cap frontera i que és mentida que els discursos oficials se'ls hagin de pintar de gris o que la realitat siga gris, perquè amb la nostra voluntat i determinació podem sobrepassar aquests precipicis i fronteres, i deia el títol. A l'acte de presentació, José Manuel Prieto, després de dedicar unes paraules al públic assistent, va aprofitar l'ocasió per tal de llegir una selecció dels seus poemes, acompanyat amb la guitarra de Diego Ballester. José Manuel Prieto és llicenciat en Periodisme per l'Universitat de València i en l'actualitat estudia el grau de Dret en la UNED i és col·labor habitual en diversos mitjans de comunicació.